Hola, sóc l'Àngels Bassas i sóc l'autora d'aquest llibre, La maleta de la memòria, que vaig escriure juntament amb en Salvador Massí, que sóc actriu, doncs us llegiré un fragmentet i així us faré les veus i us faré viatjar una mica en un petit trosset d'aquesta història de la maleta de la memòria. I diu: en Jonas agafa en Sebastià de la mà i el porta a conèixer la persona que li solucionarà el problema. Et presento la gran doctora Carolina Coriolana, una autèntica eminència mèdica amb potes. Només ella ens pot ajudar a resoldre un cas tan complicat com el teu. Doncs aquesta és la Carolina. En Sebastià es queda mirant amb atenció aquella dona baixeta, prima, com un secall i amb la mirada desperta i simpàtica d'uns ulls una mica sortits de les conques, ben bé com els d'un nen. Porta els rínxols despentinats i la roba li va 2 talles més gran. Vols dir, Jonas? Dubta en Sebastià. No tingui por, estimat amic, diu la doctora solemnement. Està en bones mans, no se m'escapa res. Per exemple, jo mateixa he descobert que tinc cístics nerviosos. Em rasco la cella dreta quan penso. Em frego la barbeta quan escolto. Capcinejo a banda i banda quan no entenc alguna cosa. Somric més d'un costat que de l'altre de la cara. Moc els genolls a la taula quan menjo gambes. I tartamudejo quan em poso nerviosa. En Jonas somriu com volent dir: no t'havia assegurat jo que era una eminència aquesta dona. I en Sebastià ha d'admetre que la doctora Carolina Coriolana sembla que sap el que es fa. No llegeixo més perquè així us entrin ganes de llegir-lo. La literatura és, juntament amb el teatre, una altra de les meves aficions. La lectura ha estat sempre, per mi, no solament una font de coneixement i aprenentatge, sinó també el gaudi d'una sensació de llibertat i evasió per mons interiors només meus, i d'un despertar d'emocions fràgils, tan amagades en tu que de vegades no saps què hi són. Fa dies que perseguia parlar amb un professional de les lletres, i és un plaer per mi, a més, coincidint amb la Diada de Sant Jordi, poder publicar la primera entrevista a una escriptora al meu blog. Actriu i escriptora, o simplement poder entrevistar una persona que ha escrit llibres i es dedica a la interpretació per no posar-hi etiquetes, que sé que a ella no li agrada ser catalogada. Parlem avui amb l'Àngels Bassas, la mare d'en Patato, o l'alter ego de la Maria, la protagonista de Donat, per citar-la en paper, però també coneguda als escenaris com l'Estrella, a La vida es sueño, l'Electra, la Ciara, la Molly Bloom de l'Ulisses o la Goneril del Rei Lear. A les telesèries ha estat la Beatriz a Cuéntame cómo pasó, la Laura del cor de la ciutat o la Letícia de l'Internado. I a la gran pantalla l'hem vista de la monja Dolors a Pàtria, d'advocada a La dona il·legal, de la mare del Max o l'exnòvia a Catalunya Uber Alles. Comencem pels seus inicis. L'Àngels es va llicenciar a l'Institut del Teatre de Barcelona amb un premi extraordinari d'interpretació l'any 1992. Abans d'acabar els estudis, ja havia participat a La Mandràgora, d'en Chico Massó, i El sueño de una noche de verano, del Calixte Vieito al Teatre Grec. Tot i que si ella ha de mencionar les obres que més van marcar els seus inicis professionals als 20 i pocs anys, en destacaria La senyoreta Júlia, l'Electra, que ha representat 2 vegades, i Diario de una camarera, un projecte d'una companyia independent que la va fer mereixedora de grans crítiques i del Premi a Millor Actriu del Festival de Guadalajara l'any 1994. Al llarg de la seva trajectòria ha actuat amb les companyies del Romea, el Centre Dramàtic de Catalunya, el Teatre Lliure, el Teatre Nacional i la Sala Beckett. Ha tingut ocasió de treballar amb directors com l'Ariel García Valdés, la Magda Puyo, en Manel Dueso i en Hernán Bonin, i ha repetit en diverses ocasions amb l'Antonio Simón i el Calixte Vieito.
Ha estat reconeguda pel seu treball en diverses ocasions. Ha rebut 2 premis de la crítica per Amfitrió de Molière l'any 1995 i per La senyoreta Júlia l'any 1997 i el Premi Max com a millor actriu de repartiment per al Rei Lear l'any 2005. Espero no dejarme a nadie. Y sobre todo con Calixto Vieito especialmente, por supuesto, y le doy las gracias por confiarme este papel de mala malíssima. Podríem seguir fent un recorregut per la trajectòria d'aquesta actriu empordanesa, també pel cinema i la televisió. Però avui, donat el dia, ens centrarem en la seva obra literària i en la seva poètica com a persona, perquè l'Àngels té en els gens poesia, la poesia de l'autenticitat, que plasma les seves narracions, fent arribar les seves paraules i experiències tant escrivint novel·la eròtica per adults com contes per a infants. Per mostra, Mirallet, Mirallet màgic, digues qui és la més vella, explica com va patir una paràlisi del nervi facial dret durant el part del seu fill Merlí, una vivència de la que se'n va sortir contra tot pronòstic i reconeix que la va fer més guapa, millor persona i encara millor artista. Hace una vez un payaso que se llamaba Patatu, que vivía en lo alto de una montaña, en una casita roja con 2 ventanas y una puerta. El seu debut com a escriptora va ser amb la col·lecció de contes infantils d'en Patatu, unes històries inventades en el camí cap a l'escola per entretenir el seu fill i altres nens. Van tenir tant d'èxit que fins i tot se'n va fer una adaptació teatral. També ha escrit 5 obres de teatre. Com a novel·lista per adults, la seva primera obra va ser Donut, amb la que va quedar finalista del Premi Josep Pla 2015. Es tracta d'una intriga passional protagonitzada per una actriu que viu amb tanta passió la seva vida professional com la personal. Ja ho diu el títol, una història de donar-se a la vida, a les passions, al plaer carnal i sensorial. La seva segona novel·la és La vida té aquestes coses, en la que en forma de contes reflexiona sobre les relacions humanes a partir de 4 amigues arribades a la quarantena que busquen l'amor, amb el cor trencat o caminant perdudes, però sempre exaltant les emocions i l'amistat entre les dones. I recentment ha publicat la narració infantil coescrita amb en Salvador Masip, La maleta de la memòria, en la que explica, de manera tendra i plena de lirisme, l'Alzheimer als lectors més petits. No pot passar. L'engranatge que dius. Amb tot el que ja hem mencionat, l'Àngels és una pencaire de cap a peus, apassionada, perseverant i lluitadora, generadora de feina i de vida, plena de generositat. I si no, pregunteu als seus alumnes a les classes d'interpretació, quan els fa entendre que un dels reptes de l'actor és entregar-se al públic i oblidar-se dels problemes personals. Bona tarda, Àngels Bassas, una dona... Bona tarda. Bona tarda, sí, ens ha sortit el sol a la part. Per fer la teva entrevista. Una dona polifacètica, amb molta passió, vocació i treballadora incansable, sigui dalt d'un escenari, com explicant contes als teus fills, com escrivint una novel·la per adults. Ets una dona de cap a peus. Hòstia, maco això. Sí, he de comentar alguna cosa sobre això? No, o sigui, et m'he degut, perquè no em deixava parlar, m'he callat. No, va, segueix amb la presentació. Són temps difícils per viure intensament, una mica com ets tu, de sentida, d'intensa, d'entregada? Soc molt intensa, molt entregada, molt treballadora, molt apassionada, molt implicada, molt compromesa, tot això. Però són temps difícils sense tot això. És a dir, tu pots ser apassionat, intens i tal. Són temps difícils per la cultura, per la gent que ens dediquem a aquest ofici, que ja veníem castigats, molt castigats al sector, no?, els darrers anys, uns quants anys ja, no? Primer la pujada de l'IVA, la crisi econòmica, i ara això, no? Som un sector que ho estem passant molt malament, tots ara, no? I el maco és que hem fet pinya, no? Els de la restauració, els de la cultura, estem tots com intentant, no? Sisplau, deixeu-nos treballar, no? Sisplau, deixeu-nos fer coses, perquè si no, no mengem. Sí, jo crec que aquí els únics que se salven són els que tenen la sort de tenir un sou segur
a final de mes els funcionaris que tenen aquesta sort, però els que són autònoms o la gent que depenem de si treballem, entrem diners, està sent terrible. Només un 27% de la professió reconeix haver tingut feina suficient en els darrers 15 anys. En temps de pandèmia ens fa sentir encara més la tristor que està al viure a sentir-ho tant, i la incertesa ens ajuda a posar accent a altres aspectes que contribueixen a la nostra sobrevivència. Com ho veus tu? Jo crec que, evidentment, estem patint ara fins i tot els estralls del post-Covid. Jo veig a la gent molt trista, molt tocada, i clar, jo, siguent com soc, m'agafa per anar a la contra, per intentar animar la gent, per intentar aixecar, per intentar, no? A mi soc una persona que treballo molt doncs, a nivell intern, faig meditació, faig ioga, estic intentant enfortir al màxim, perquè tot el que ens envolta és tan dur que el que hem d'intentar és buscar la llum, buscar la positivitat, i la gent de l'espectacle sabem fer el show must go on. Sabem millor que ningú fer això d'aixecar el cap. Caic, però em torno a aixecar, caic, però em torno a aixecar, no? El show must go on, no? Sí. Estem acostumats a treballar estant malalts, a treballar malgrat les circumstàncies, la incertesa, malgrat fins i tot dols, no? Que se't mori algú i tu has de seguir a l'escenari. Però estem molt bregats en això, no? I això ens ajuda a la supervivència. La cultura, jo crec que en aquests moments, diguem-ne, les arts escèniques, la música, la literatura, tot el que té a veure amb el món cultural, està il·luminant a les persones i ens necessiten. I nosaltres us necessitem més que mai, perquè quan l'esperit està tan tocat, quan estem tots tan fotuts també, no? de tristesa, necessitem buscar coses que omplin aquesta tristesa d'altres coses, també per superviure. A veure, el sistema immunològic també augmenta si tu treballes les teves emocions. Si tu estàs més feliç, el teu sistema immunològic també puja. Per tant, necessitem poder seguir anant al teatre, seguir llegint un bon llibre, veient una bona pel·lícula, perquè això també ens està acariciant per dintre, ens està curant. I tot el que ens cura per dintre ens cura per fora. Jo n'estic convençuda. De fet, és que penso que no es pot viure d'una altra manera. Va amb el teu ADN. He fet diverses preguntes relacionades, però la persona que és intensa, passi el que passi, no? Bueno, vaig escriure una novel·la que es diu Dona't, no? Que va precisament d'això, no? I que també és un homenatge a la gent del món de l'espectacle que sap donar-se i a les persones que saben tenir, malgrat tot això, no? Malgrat saben resurgir, no? De les cenizas del Fènix, no? I jo soc molt així, i em reinvento, i escric, i dono classes, i doblatge, i tot el que puc ara ho estem agafant, també estem molt diversificats, però el que no vull és entrar en una... No va amb la meva naturalesa, efectivament, a l'autoflagelar-me o al quedar-me a casa quieteta, que sóc un cul inquiet. Necessito fer coses, necessito continuar, i si no hi ha feina la trec de sota les pedres, i si no elaboro i genero jo els projectes, perquè és l'única manera de tirar endavant. Aquí estem en escena. Parlaves de tu o de mi? Exactament. Tu també, no? Bueno, som energies, potser, no? Que ens agrada crear, no parar, vitalitat. Descobrir, conèixer, aprendre d'on que sigui, no? Sí. Bueno, aprendre també molt. Un prisma. Doncs mira, voltarem el prisma de l'Àngels per les dues cares que hem mencionat, tot i que sé que n'hi ha mil més, ja l'estic veient aquí una mica entre sol i ombra. Comencem com a actriu. Vas llicenciar-te en art dramàtic a l'Institut del Teatre i m'agradaria, en aquests moments que estem passant, si el teu fill Martí, aquesta pregunta ja l'he feta al seu pare, però si et digués que vol seguir els passos dels seus progenitors, quin consell li donaries en aquest moment tan complicat per la cultura? La primera reacció que tindríem el Boris i jo seria segurament aquesta. Aquesta seria la primera, la de no, Dios mío. 6 segons després ens cauria la bava igualment. O sigui, el que volem és que el nostre fill sigui feliç. El que sí que tinc molt clar de cares al Martí és que ha d'estudiar. Això sempre li dic, perquè el coneixement et fa lliure. És la meva màxima. Vull que sàpiga que sigui una persona informada, coneixedora, que tingui això,
I el recolzarem, suposo, l'intentarem recolzar en tot el que ell... Ara diu que vol ser advocat. Ara advocata. Durant un temps va dir psicòleg. Ara diu advocat. Darrerament nosaltres el recolzarem com bonament puguem, com a pares, perquè decideixi fer alguna cosa que amb ell l'enriqueixi, que el faci feliç. Evidentment porta en l'ADN, els genes de pare i mare, el payaseo, l'artisteo, no? Afortunadament, a més, el Martí ha fet una cosa maquíssima que jo m'enorgulleix molt, que jo crec que ha fet com una barreja, ha fet un còctel molotov i ha dit, quan es va fer, no? Ell, allà dintre de la meva panceta, va dir, vaig agafar el millor del bon i el millor de l'Àngel, i va fer allà un còctel molotov que ens ha superat amb escreix a tots dos, i és una personeta meravellosa de 15 anys que n'estem molt d'ell. Actualment estàs de gira amb en Josep Manel Vega recitant Paisatge inacabat i altres poemes, no? Un petit espectacle basat en la poesia del llibre homònim del mateix escriptor i cantautor. Quina acollida de públic esteu tenint avui dia? Ve de gust consumir un recital poètic musical? Doncs mira, de moment hem fet el primer bolo, que el vam fer just aquest dissabte, les Borges Blanques, i mira, hi ha una de cal i altra d'arena, o una de blanc i una de negre. La negra és que totes aquestes restriccions, ara sí, ara no, ara sí, ara no, totes aquestes decisions que es prenen, a vegades tot això dificulta molt la feina del sector cultural. Sobretot amb actes culturals, la gent fins i tot que està al darrere, ja no estic parlant d'actors i directors, sinó de gent que té agències de comunicació, agències d'esdeveniments que tenen a veure amb els ajuntaments, amb la gent. Costa molt tirar endavant actes perquè impliquen una sèrie de gent, tècnics, un engranatge de persones que vivim d'aquest tipus de coses i que, clar, el fet de que entrin restriccions ens afecta directament. Per què? Perquè nosaltres ho vam notar, hi havia menys gent, ens ho va comentar a l'Ajuntament, perquè amb les restriccions doncs, potser no pot venir el del poble del costat. Clar. Llavors, en municipis molt petits, en què estaven esperant amb candeletes que hi anessin, doncs igual el del municipi del costat no ha pogut venir per tocar les restriccions. Clar. Això ens fa molt mal a nosaltres. Per això el del salconduit cultural, perquè s'ha demostrat que la cultura és segura, que es fa sota les mesures de seguretat, per l'amor de Déu, en distància, en llocs absolutament que hi ha ventilació, però s'ha demostrat que podem fer la nostra feina amb unes garanties de seguretat. La part positiva del bolo amb el Vega doncs va ser molt maco, perquè quan vam acabar hi havia una atmosfera tan intensa d'haver viscut aquella poesia, aquella música, estaven tan emocionats que no es movien. Ja havien aplaudit tot. I em vaig trobar improvisant una conversa amb el públic i una senyora es va aixecar tota emocionada i em diu gràcies, però em va fer emocionar a mi. Gràcies, però un gràcies, saps allò de per venir, per fer això, I vam començar a improvisar una conversa, un debat amb el públic de com necessitaven fugir d'aquesta realitat tan dura en la qual estem tots tan immersos i que havien aconseguit emocionar-se, somriure i passar una estona de break, no? Allò, un parèntesi en el que les seves ànimes podien tornar a viure emocions, i això no té preu. Fecundats per la llum, engendrarem al voltant nova vida. Transparents, dòcils, permeables i confiats, segurs en el paradís, habitants de l'eternitat. Si no m'erro, al començament de la pandèmia et va sorprendre el Tantarantana, a punt d'estrena dels porcs també menjant verd. Va ser fantàstic poder-ho fer. Ens va venir just abans que comencin les restriccions. Just. Al setembre. Però després vau tornar, no? Quan va tornar la pandèmia... No, o sigui, Es va fer... No. Us va interrompre es va interrompre, però no s'havia ni estrenat. Per tant, vam estrenar ja directament al setembre. Que imagino que quan va poder estrenar després va ser encara més emocionant i emotiu, no? Bueno, vam fer un mes de funcions, vam aconseguir fer un mes de funcions i cada dia era com
hòstia, l'hem feta, no estem malalts, tot va bé, cada setmana era tot va bé, i al final les 4 setmanes del mes de funcions i jo me n'alegro molt per l'Andreu Rifé, perquè ell és un valent, no?, en fer una producció petita, i el Raúl Perales que tiren endavant coses, projectes més petits, i bueno, vam tenir era una companyia fantàstica que ens ho vam passar pipa, vam riure molt, amb el Jacob i la Teresa Urroz, no sé, vam estar molt bé, i fer una comèdia sempre, jo era feliç, jo tornava als escenaris i a més amb bons companys, bons actors, i a sobre amb un equip que t'estimes, i a sobre fer una comèdia tornes de molt bon humor. A mi em va ajudar molt. Una cura per l'ànima, quasi, no? Va ser fantàstic, el públic content també de que féssim les funcions, i just ja et dic, l'últim diumenge, l'endemà ens va venir just. Un home que s'estima una dona no s'estaria per hòsties. En l'últim instant de tots, s'ocorreria per evitar que la seva estimada se n'anés per sempre i no faria veure que dorm com una puta marmota. Girem el poliedre i parlem de la teva vessant com a escriptora. No gosaves ensenyar el que escrivies. Per què? Ara ja m'atreveixo. Sí, no? Ara ja no em fa por. Home, és que a més a més, quan t'atreveixes amb la primera novel·la, primer van ser els contes, però la novel·la ja estàs nominada, no? Vas tenir un finalista al premi... El primer Pilar, sí. André, jo tampoc m'atreveixo gaire a ensenyar, escric molt també a casa i no m'atreveixo, em fa molta vergonya, però sí, va sortir com tu demà. Sí. A veure, jo la vocació de l'escriptura la tenia des de molt joveneta, però no m'havia atrevit. No, tenia moltes coses en calaixos, literalment, quan encara no hi havia els ordinadors. Aleshores vaig començar a escriure una novel·la quan estava de gira, no, a l'època del Romea, que vam viure el Romea, una època meravellosa, no? Que anàvem a Bilbao, a Madrid. Clar, jo tenia moltes estones abans de ser mare, que estic parlant, moltes estones d'hotels i tal, i allà va començar a sorgir tota aquesta ficció d'una actriu que està de gira, no? Tot aquest entrellat de xulo també en els hotels, no? Sobre el món dels actors, no? Sobre el món de l'artisteo, no? També dels tècnics, de tot el món de la creació. I sobre el món de la dona, també, perquè Dona't era un llibre que parlava obertament de la sexualitat femenina, un llibre atrevit, molt atrevit. Vull que t'estiguis quieta, molt quieta. Ara faràs el que jo et digui. Seràs bona amb mi? Així m'agrada, bona noia, molt, molt quieta. Saps que puc fer amb tu el que vulgui. Ho saps, veritat? Ara et diré el que vull fer amb tu. Primer et lligaré. Després besaré i acariciaré tot el teu cos. Molt lentament. I finalment et penetraré. Després em sembla que et mataré. La teva bellesa em mata. La teva llum em fa de mirall, reflecteix la foscor que hi ha en mi i no m'agrada el que veig. Llavors, què va passar? Que jo, als 40, ves per on, vaig patir una revolució de mi mateixa positiva i vaig començar a ensenyar el que escrivia. Vaig començar pels contes d'en Patato. Sí, correcte. I, per sorpresa meva, els contes del Patato van ser un autèntic... van ser rebuts amb els braços oberts gràcies a la Iolanda Bataller, que es va enamorar dels meus contes, i no van ser només 2 llibres, sinó que després van ser 2 més i 2 més, o sigui, una col·lecció sèria. Penseu que una col·lecció sèria en llengua catalana i castellana, perquè surt en català i en castellà per tot Espanya, és una cosa molt bèstia. Stilton va començar així i vam arribar a 8, no? Des del 2013 que es van començar a publicar, 2014, 2015, i el 2015, clar, com que jo ja havia agafat l'embranzida amb el Patato, que sí, és literatura infantil i juvenil, però dic aquest però perquè sempre se l'ha considerat com el germà petit, però costa molt escriure un bon conte i defenso que la literatura infantil i juvenil és literatura, ¿vale? I els escriptors, fixa't que molts escriptors de literatura per adults escriuen també per infants. De què em va servir el Patato? Per donar-me fortalesa, per donar-me seguretat,
per creure'm, entre cometes, que potser el que escrivia podia interessar. I d'amagat, aquella novel·la que jo tenia, que havia escrit al llarg de 10 o 12 anys, la vaig tornar d'allò, i a més en la novel·la també passa un procés creatiu, ella, i vital, de 10 anys després, i li vaig donar la volta, la vaig acabar, la vaig revisar i la vaig presentar al Premi Josep Pla. I per sorpresa meva, el 2015, això era el 2015, vaig quedar finalista. Clar, tinc l'anècdota molt xula, no?, que quan vaig presentar-me a la gala del procés, que els Premis Pla i els Premis Nadals es donen la mateixa nit, el dia de Reis, allà a l'hotel a l'Antic Ritz, i alfombra roja, no sé què, focus, això, no?, càmeres per tot arreu. Jo arribo amb el meu vestit, perquè això sí que ho tinc, no?, el meu glamour com a actriu, no?, jo vestida de dissenyador, i tothom em pregunta: Àngels, que vens a presentar aquesta nit els Premis Nadal i Pla? I dic, no, soc finalista del Premi Pla. Clar, la cara de pasta de moniato de com? Però també escrius, no? Aleshores, bueno, vaig poder publicar amb Edicions 62, que va ser meravellós, la Pilar Beltrán, la meva editora. Després ha vingut una altra novel·la, La vida té aquestes coses, que per mi és el millor que he escrit. La vida té aquestes coses, també amb Edicions 62. I ara la maleta, no? La maleta de la memòria, que torna a ser infantil. Mira, el porto avui aquí perquè he de fer un vídeo també, perquè m'ho han demanat ara per Sant Jordi, per unes escoles i tal. És un llibre que vaig escriure amb en Salvador Massí, a 4 mans, una experiència molt xula, per parlar, si tu vols, de l'Alzheimer o de totes les malalties que tenen a veure, doncs, amb la pèrdua de la memòria, no? Per això es diu La maleta de la memòria, però que tu poguessis llegir aquell conte i de manera subreptícia t'estic explicant què li pot passar al teu avi o la teva àvia, no?, quan té aquests petits oblits, però al mateix temps és un llibre que, si tu el treus del context, també és un llibre molt i molt divertit, una aventura engrescadora pels nanos, no? Però va ser molt ben rebut perquè ja el van presentar molt emocionant, perquè el van presentar també al clínic amb tots els familiars de l'Alzheimer, molt xulo. A mi m'agrada també escriure coses que al darrere hi hagi, tant en Patato com amb La maleta de la memòria, hi ha un rerefons, si tu vols, de compromís social o de compromís amb la societat o de compromís amb les persones. Això a mi m'agrada. M'agrada que la meva feina pugui servir per alguna cosa. Això m'agrada molt. Tant com a actriu com a escriptora. I ara en Salvador i jo traiem amb columna, que doy la primicia, per Sant Jordi de l'any que ve, del 22, traiem una novel·la... També a 4 mans. A 4 mans. Quina bona experiència. Una novel·la de ficció per adults sobre una relació molt tòrrida entre un home i una dona, amb l'editorial Columna, i traurem per Sant Jordi. I trauré un altre llibre per nens sobre el món del teatre amb La Galera, que ho il·lustra la Roser, sí. I farem, bueno, a més farem com un diccionari de coses del món del teatre, no? Saps allò, les cametes, perquè els nanos puguin observar el món del teatre una mica des dels costats, des de dintre, no? Aquest tipus de coses. Creus que l'escriptura recau més en emocionar el lector o veure'l reflexat com un mirall, que s'hi vegi? Com? Torna? Que l'escriptura, la literatura, sí, creus que arriba més, que recau més en emocionar el lector o que el lector es vegi reflectit en aquesta història? A veure, a mi el que em fascina... Per enganxar avui en dia, és que avui en dia enganxar amb un Estàs bon parlant llibre... de llibres, amb un bon llibre, amb una història. A veure, a nivell personal, a mi el que m'emociona és que puc emocionar, valgui la redundància, ara no només des de les sèries de televisió o des de l'audiovisual o el cinema o des de dalt d'un escenari a l'espectador, sinó que ara a través de la intimitat que suposa llegir-se un llibre, que és una cosa molt íntima, també em puc comunicar amb ells, i per mi això és preciós, perquè són dos àmbits, fixa't, un és més públic i l'altre és més privat, més íntim, no? Un bon llibre, almenys és la meva manera de concebre, i com a lectora, perquè també, evidentment, soc de les que pensen que per escriure has d'haver llegit molt, i a mi m'agrada molt llegir, m'apassiona. Jo crec que un bon llibre està diferent com a lectora. A mi m'agrada que em faci sentir coses. A banda de la identificació de la que tu parlaves, no et penses que quan llegeixes un hosti i el subratlles?
subratlles una frase és perquè t'has sentit com identificada amb allò que Ressalta. l'autor i dius que bé que ho expressa, allò que jo també sento, no? Que bé que ell ha trobat les paraules boniques per expressar alguna cosa que jo em sento meva. Jo crec que el llibre ha d'aconseguir això, no? Arribar-te al cor, a les emocions, a la raó, al coneixement, a la reflexió, al despertar de la consciència, a moltes coses, però també m'agrada que no hi hagi palla, és a dir, que hi hagi evidentment una riquesa de, si tu vols, literàriament parlant. Exacte, de figures, d'estilisme. I de vocabulari, de llenguatge. Jo adoro les paraules i m'encanta quan llegeixo un llibre que dic uau, quin vocabulari que té aquest escriptor. No? Això m'agrada molt, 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 molt. Però també t'ha de fer sentir. Jo escric des dels sentits, perquè com que soc actriu, necessito passar-ho pel cos. Què vol dir això? Que a mi m'encanta quan llegeixo coses que em fan sentir olors, sensacions físiques, sensacions, sentiments. Tot el que es fisicalitza m'interessa molt. I que un llibre sigui capaç de provocar-te aquestes sensacions crec que ja és brutal. És a dir, que t'arribi al cor, a les emocions, però que també et faci volar en la imaginació i sentis coses, ja llavors és... I és que per mi descrius què és literatura. Per mi, el que passa que no tot el que però bueno, seria un altre tema, no? Clar, però clar. Per mi estàs descrivint el que jo tinc com a concepte de literatura. Claríssim. I sobretot quan et passa allò de que no el pots deixar, no? O que tens ganes de tornar. Que el devores, el llibre. No? Devores els llibres, no és que el llibre és bo. Sí. És que em ve de gust menjar-me'l, no? Sí, sí. Si ens el poguéssim, jo els oloro. Això és una mica, no? Tenim la cosa aquesta dels objectes, no? Les olors, jo els cuido molt, no? També hi ha un tema fetichista una mica amb els llibres, també. Per mi encara són objectes, no? I paper. Sí. Jo encara no he sigut capaç de llegir-me un llibre amb l'e-book o amb el mòbil. Jo també, jo encara soc de paper. Sí. No sé, tot si és i que serem carcamals, potser tot carcamals. i que la tecnologia també té una part positiva i ara, per exemple... L'espai, jo l'únic que li veig és l'espai. Jo a casa ja no hi cap de llibres. Sí, una qüestió d'espai i tal. Però clar, jo soc molt de paper com tu, perquè a més sempre llegeixo amb un llapis a la mà per escriure coses, subratllar i tal. I m'he hagut d'adaptar ara, per exemple, estic fent un màster, perquè a mi m'agrada molt estudiar. I ara, mira, com que no tinc prou feina, intentant portar el pa a casa, que ja és prou feina actualment, doncs estic estudiant un màster a través de la UOC i clar, tot és digital, però m'he adaptat. Però és un màster també relacionat amb l'escriptura. És un màster en humanitats, art, literatura i cultura contemporània. És un màster molt transversal que el faig per plaer i per ampliar coneixement. Hem parlat d'escriptora, però i com a actriu on et podrem veure? Bueno, la llàstima és que el que has dit, per exemple, de l'obra que ens va anar tan bé, no? Aquesta comèdia, Els porcs també mengen verd, havien de fer gira i la cosa doncs, s'ha hagut de plaçar, anul·lar, de fer ja quina paraula utilitzar per portar d'aquesta situació. S'ha estroncat la vida. Després, bueno, estic amb aquests petits espectacles que són una cosa molt tendra, no? Que pots arribar a moltes poblacions, no? Amb el Josep Manel Vega i amb altres, jo treballo molt amb altres espectacles, amb Calella Cultura, per exemple, tenim diverses coses, i ara abril i maig, afortunadament, són mesos que es fan moltes coses així, que vas molt a circuits, doncs, si tu vols, més dels petits ajuntaments que fan una activitat cultural, i normalment és poesia o literatura, no? Des de Maria Mercè Marçal, Llull, coses, no?, que em demanen, amb un músic. I això és molt xulo perquè, mira, en Petit Comitè podem arribar a espais diversos i llocs diversos, no? Tinc ara el canal FitCat per la pel·li de La dona il·legal, i anem ara al juny, que finalment ho podem fer, perquè ja hi havíem d'anar l'any passat, però amb la pandèmia es va anul·lar el festival, que és aquest festival de Roda de Barà, de cinema i tal, i hem estat, bueno, amb La dona il·legal molt contents, perquè és una pel·lícula molt compromesa i jo vaig plorar. La vam veure, el Ramon i jo la vam veure a la Garriga, que es va fer la presentació amb la Iolanda, i havíem de fer entrevista a la Iolanda, però la tenim en quarantena. La setmana que ve quadrem amb la Iolanda perquè ens parli ella el seu... És una pel·lícula meravellosa del Ramon Terens, i a més, tu saps que el Boris i jo hi hem treballat diverses vegades amb el Ramon, som els seus actors fetitxers.
i n'estem molt contents i molt orgullosos. El Ramon és un tio molt i molt interessant i La dona il·legal és una gran pel·lícula, molt colpidora, perquè jo vaig plorar perquè jo havia llegit totes les versions del guió, havia participat del rodatge i tot i així quan la vaig veure i vaig sentir aquells casos reals, no? Que hi ha al final i al principi també, jo vaig plorar com una magdalena, però i és una pel·li que està molt bé i que rius també, no? Això és fantàstic, no? Que quan tens aquesta doble, com a la vida mateixa, que tenim moments de somriures i moments doncs, més colpidors. I ja està, de moment, o sigui que qui vulgui contractar-me, aquí estic, perquè tinc moltes ganes de fer més coses d'audiovisuals, que és el que trobo més a faltar en aquests moments. Et veurem a veure? Et podrem veure a Sant Jordi signant llibres? Aquest Sant Jordi no, el que ve, us heu d'esperar el que ve. Tinc actes, però no específicament de treure llibre nou, els trec, mira, 2, al Sant Jordi del 22 us espero a tots a les signatures. Però aquest any encara hi ha reminiscències dels anteriors llibres i no, ens hem d'esperar a l'any vinent. I amb moltes ganes de fer més coses d'això de càmera. Tinc moltes ganes enyoro, no? Aquell agafar l'AVE, anar a Madrid, no? Quan estava a Cuéntame, o l'Ex, o l'Internado, o aquí, no? Fent el cor de la ciutat, no sé. És que a mi m'agrada molt la meva feina. És que, mira, som molt pobres, perquè no ens guanyem la vida correctament amb aquesta feina, però som tan feliços fent això, que jo ja a aquestes alçades ja... Mira, per finalitzar, et vaig dir fa un temps que les persones que us dediqueu a la cultura sou artistes prou tronats com per creure l'art i caminar contra el vent, no? La pandèmia encara ha agreujat més el poder arribar a finals de mes vivint de la cultura. Sí. Però entre poesia, bolos i cinema tu vas fent camí, d'alguna manera. Bueno, vaig fent camí perquè sóc una correnta, Perquè... Però et consideres una afortunada en aquests moments que puguis estar d'alguna manera... Sí, em considero una afortunada perquè, a més, per exemple, dono classes d'arts escèniques. Per tant, em certo una afortunada en el sentit de, després de tants anys, que porto gairebé 30 anys en aquest ofici, segueixo, encara que sigui molt diversificada en moltes branques, no? El que dèiem, no? Els espectacles literaris, escric, dono classes d'arts escèniques, si surt feina d'actriu com a actriu als escenaris o als audiovisuals. Vale, sí, estem molt diversificats, però tot té a veure amb allò que estimo, no? Que són les paraules, que són les emocions. I ensenyar també m'agrada molt, per exemple, no? Per tant, em considero afortunada que no he d'anar a fer una feina que no és la meva. En aquest sentit, ara bé, preferiria que se'ns facilités una mica, que se'ns cuidés sobretot a les dones, actrius. Tu saps que he escrit molts articles al voltant d'això, jo també escric articles i he fet molta reivindicació del que ens costa treballar les actrius a partir dels 35. És que no hi ha dret, de veritat, és que és espectacular. És un dels pocs oficis en els quals tens premis. Jo tinc un premi Max, el premi més important de les arts escèniques de l'estat estatal, de tota Espanya. Tinc premis de la crítica, he treballat molt al llarg de la meva vida, m'ho he currat molt. I és l'únic ofici, els metges, els advocats, els mestres... Hòstia, quan arriben a aquesta edat ja tenen un bagatge que es valora. De fet, quan més bagatge tenen, quan més experiència com a advocat i com a metge, aquí, en canvi, en aquest ofici, quan estem en el millor moment vital, de maduresa preciosa, perquè les dones estem precioses als 40 i als 50, és així. Ostres, però en el nostre país, perquè hi ha altres països que sí que es valora més. Ja està començant a canviar. Tu veus una sèrie com Killing Eve, amb una actriu que no és precisament guapa, de 50 i largos, fantàstica, meravellosa. I ja és hora que comencin a passar aquestes coses. Quan? I seguim en aquesta línia, no? O, mira, em va alegrar molt la Candela Peña, la Prota de Hierro. Ostres, anem a parlar d'aquesta generació, que a més, senyors, no oblidem que això està demostrat estadísticament. Les dones o sigui, la literatura, qui llegeix més és la franja d'edat dones entre els 30 i els 50 o 60. Les consumidores de cultura són moltes, per tant anem a parlar d'elles.
els guionistes, els directors, els productors, anem a fer històries sobre aquestes dones que hi són i que n'hi ha moltes, a més. I el problema és que hi ha poca feina per la quantitat de... Que no s'escriu, però no s'escriuen guions, entenc. Perquè sí que es va produint coses. S'han d'escriure, jo crec que ens hem de... personatge femení. Que hi ha d'haver una mica més de consciència de que s'ha de parlar més i s'ha de escriure més papers per nosaltres. I que no veig bé, jo he sigut mare als 34. Per què es posa a una actriu de 20 i pocs siguent mare d'un... O sigui, això també ho hem vist. O un actor de cada dia triguen més 15 anys més gran que ella. O sigui, el que està passant a la vida és el contrari. Dones de 45 i 50 tenim nòvios més joves. Què està passant aquí? No hem de reflectir la societat. Doncs anem a reivindicar que la dona està preciosa a partir dels 40, que és llesta, intel·ligent, preparada, madura, té fills, treballa, si som superwomans. La meva àvia em va dir, us han fotut un gol a vosaltres, perquè ara ho feu tot, i és veritat. Ho estem fent tot. Estem criant els fills, estem treballant, estem sent independents. Aquest és el verdader feminisme. Aquest és el verdader feminisme. El no dependre de ningú. No anem a treure l'etiqueta de gènere. Anem a ser empoderades de veritat, vol dir responsabilitzar-se també econòmicament, vitalment de la teva vida. No dependre. I tirar endavant, si pot ser evidentment acompanyada de les persones que t'estimen, sigui un home, sigui una dona, és igual, no? No vull entrar en etiquetes de gènere, que no les suporto, les etiquetes, no? Aquest és un tema que no hem tocat, però és aquella cosa de jo com a actriu també he patit el hàndicap de és que ara ets escriptora. Senyors, jo no deixaré mai de ser actriu. I els escriptors, l'actriu. O sigui, quan et mous, quan ets una persona que t'agrada, hòstia, els humanistes es movien en molts àmbits, i en canvi nosaltres ens necessitem com catalogar, etiquetar, posant un calaixet. A mi no m'agrada que m'etiquetin. A mi m'agrada ser àngels. Ser àngels, que és moltes coses, no? Ser àngels. Aquest poliedre que parlàvem, d'aquesta dona polifacètica. Ella. Donar-se és un acte de llibertat absoluta que alleuja l'ànima i descansa el cos. Sí, vull entregar-me plenament i conscient a tot el que faig, lliurar-me, deixar anar el control. El control em reté, m'immobilitza i no em deixa caminar, i jo vull caminar, respirar, rendir-me i, sobretot, aprendre. Tenir consciència d'un mateix i donar obre les portes al coneixement. No tinc por de donar-me, perquè tot torna i perquè donant es creix. There was no